era fantàstic. Sí. Quan és a punt, ara sí, Coughlin pot començar. Un moment, em diuen un moment. Ara sí, colles a punt, cobla endavant. Quan acabi, jo vaig i tu vens, no?
bé, la cobla Maricel ens acaba d'interpretar la sardana Sorera Fosca d'en Jaume Bonaterra i de Dalt. Després d'aquesta sardana, d'aquesta tanda, les...